treballar bombers era una idea que jo ja tenia de petita, però era així com una idea de bomber. Jo sóc enginyera de camins i enginyera agroambiental. Em faltava una miqueta una part operativa i continuava latent aquesta idea de ser bomber. L'època de les oposicions és així, és molt intensa, és dura, però jo vaig tenir la sort de trobar un grup de gent amb els que entrenàvem a un gimnàs i va ser com un preludi al que és bombers, que és un treball en equip. El dia a dia t'ensenya moltes coses també, a nivell de col·laboració, de solidaritat i compartir amb els companys. Són 24 hores de guàrdia, convivim i fem moltes coses junts als àpats, tot ho fem entre tots. Tinc una gran família, la família dels bombers, que m'han recolzat en moltes coses. Sempre s'ha vist el bomber com un home molt fort físicament i bueno, també calen moltes altres característiques que poden aportar molt a un bomber i no estan directament relacionades amb la capacitat física. A poc, per sort, la societat està canviant i espero que d'aquí uns anys cada cop siguem més les dones que estem dintre del cos de bombers. Poder ajudar la gent és molt gratificant quan vas a un servei i veus que pots ajudar la gent. No canviaria per res. Encantada de ser bombera.